Bueno, jo crec que després de la pretemporada, que ha sigut una pretemporada dura, perquè sabem que la competició exigeix fer una bona pretemporada per arribar al primer partit i en condicions de competir-ho, jo crec que arribem força bé, no? En principi tothom, excepte el Javi, que encara li queden 2 o 3 setmanes de recuperar-se del peu, la resta de jugadors arribaran en condicions per afrontar el partit de dissabte contra el Parrulo, no? Evidentment jo crec que a l'equip encara li falta una mica més de rodatge, però arribarem amb bones sensacions i ben preparats per afrontar-lo i competir-lo sobretot bé. Jo crec que portem uns anys a Belesport que anem pujant, baixant, jo crec que el club ja té necessitat de consolidar-se, no? Consolidar-se dins de la categoria, consolidar un projecte, que la gent ens conegui a la categoria i donar-li continuïtat, no? Jo crec que això és clau en tots els sentits, el funcionament del club, de cara a possibles sponsors. Llavors jo crec que hem aquest any fer un esforç, lluitar al màxim per consolidar el club a la categoria i a partir d'aquí intentar aspirar a nous reptes, no?